El Sergi ha arribat puntual a les 9 per participar al programa Temps per tu i de bon matí ja està molt ocupat. Vinc d'aquí a jugar a cartes, a bàsquet i a futbol. Cada dia fem una estona de joc lliure i tal, i després anem una estona al parc i també cada dia fem una mica d'activitats dirigides, des de tallers de cuina, psicomotricitat, coses diferents, perquè també ho puguin gaudir i puguin fer diferents activitats. El programa Temps per tu va néixer el 2011 amb l'objectiu d'ajudar les famílies amb fills discapacitats a conciliar la vida laboral amb la personal. Així que els dissabtes del curs escolar ofereixen activitats per a aquests nens i els seus germans. És el cas de la Cèlia. Ve amb la seva germana Sara, que té síndrome de Rett. Anem amb la meva germana per jugar a tocar música i a tartaria. De esa forma conseguimos algo normalizado para la peque y bueno, y que comparta también momentos con otros niños que tienen, bueno, una situación parecida a la suya. Nos viene bien. Però aquest any hi ha una novetat. S'ha engegat una prova pilot a les Corts i Nou Barris per posar en pràctica el programa de l'1 al 10 de setembre. Com el Temps per tu ja funciona durant tot el curs escolar, la idea és que si hi ha una bona resposta i les famílies ho necessiten, doncs es pugui ampliar a altres llocs durant els períodes vacacionals. En aquest cas ho hem provat al setembre i si funciona, doncs potser el curs que ve potser també es farà en algun altre punt, potser també al juny. Mentrestant, els nens aprofiten els últims dies de vacances abans de tornar a l'escola.